Segons, fruit de les reunions amb la comissió de seguiment, tenim diferents temes a tractar. Temes més, diguem, més petits, temes pendents al barri, que la comissió de seguiment considerava importants i que havien de tractar el Consell, que els explicaran entre el conseller tècnic, el Pau González, que ja coneixeu, i el gerent, però el Vicente, ens acompanya també el Joan Xela, el nostre conseller de barri de Montbau. I després, dos temes més grans, el tema de la ronda de bar i el tema de les placetes de la fase 3. I són temes on hauríem de generar més de debat i parlar-ne una mica més a fons, no? Són temes doncs, molt col·lectius que afecten molt el barri. I al final de tot tenim el torn de paraules. ¿Vale? Llavors, el torn de paraules heu anat entrant paraules, preguntes per escrit, que seran les que contestaran en primer lloc. En tot cas, si hi ha alguna de les preguntes que té a veure amb algun dels temes anteriors, doncs sí que es tractarà, i bueno, al final doncs, hi haurà un torn obert si no heu entrat cap paraula perquè hi pugueu participar. Doncs, per part meva, res més, és un plaer estar aquí un altre cop a Montbau i comencem. Bé, molt bona tarda a tots i totes. Faré una explicació breu de cadascun dels punts que van sortir a la comissió de seguiment. Bàsicament, es demanava informació sobre el canvi en les parades d'autobús amb la implantació de la nova xarxa d'autobús. Com sabeu, s'està canviant el model de xarxa d'autobús de la ciutat de Barcelona. Aquest és un canvi que respon, no és un canvi de Montbau o de l'Operador, sinó és un canvi de model a nivell de ciutat, que el que busca és intentar optimitzar el servei que dona la xarxa d'autobusos a la ciutadania, a les persones que agafen l'autobús. I per tant fer que la xarxa d'autobusos funcioni més ràpidament i per tant les freqüències siguin més altes i alhora que el servei sigui més fàcil d'entendre i no amb totes les línies que a l'actualitat tenim que es trepitgen, que es dupliquen, sinó passar a un sistema que sigui més senzill amb tot de línies verticals i tot de línies horitzontals. Com ja sabeu, el 29 de febrer va aplicar la fase 4 de la nova xarxa de bus i això aquí al barri de Montbau va suposar que dues parades s'eliminessin per fusionar-les en una. Nosaltres vam rebre de l'Associació de Veïns i de la Llibertat de Gent Gran a través de la taula de Gent Gran vam rebre el malestar del barri sobretot per dues coses, d'una banda per la pròpia supressió de les parades així com també per la manca d'informació prèvia a aquest canvi. Nosaltres això ho vam traslladar tant a Mobilitat com a TNB entenent que el procés no es va fer bé i per tant això també ho vam traslladar des del districte a l'àrea de mobilitat, que no podia ser que la implantació d'un canvi tan important per la gent que diàriament agafa l'autobús es faci d'un dia cap a l'altre sense explicar-ho i per tant que la gent es trobés que hi havia la parada, que això no podia ser que passés. I de l'altra vam traslladar també el neguit o la necessitat que es traslladava a l'Associació de Veïns sobretot i d'altres actors del barri de tornar a la ubicació de les dues parades. Nosaltres això ho vam traslladar i tenim una reunió la setmana vinent amb TMB i amb l'àrea de mobilitat per tractar la necessitat d'un servei d'autobusos el millor possible del barri de Montbau. Això implica tractar el tema d'aquestes dues parades, implica tractar altres temes que també a petició de l'Associació de Veïns hem traslladat a la comunitat com a TMB, com és la necessitat d'un servei de bus de barri que cobreixi
les necessitats d'un barri com Montbau, o un barri amb un percentatge de gent gran alt, un barri amb els serveis allunyats o en altres barris. Això sempre l'associació de veïns ens ho explica i ho ubica en un mapa que tenim, i per tant això ho hem traslladat, i tenim una reunió la setmana vinent per poder fer aquest treball de concreció d'aquesta millora del servei d'autobusos a Montbau. Pel que fa a altres temes així més concrets que també sortien a la comissió de seguiment, hi havia la demanda de veure què passava amb la plaça Sorolla. Nosaltres hem repassat tot el que es va fer el mandat anterior en relació a aquesta plaça Sorolla. Hem contactat amb la propietat, sabeu que això durant molt temps, i ho sabeu molt millor que jo, durant molt temps va fer les funcions d'una plaça pública, però que no deixa de ser la coberta d'un espai privat. I per tant, aquí, per poder fer aquest ús públic, l'Ajuntament s'ha de posar d'acord amb la comunitat de propietaris de l'aparcament. Això nosaltres es va fer contactes el mandat passat, nosaltres hem repassat tota aquesta feina que s'havia fet, i hem contactat de nou amb la propietat per mirar de concretar aquestes mesures per poder fer que la plaça pugui tornar a estar oberta. Pel que fa a la zona 30, nosaltres també des del primer dia que ens vam reunir l'associació de veïns i en l'anterior Consell de Barri també va sortir, hi havia la petició de repintar la zona 30 del barri, que s'havia degradat massa ràpid. Això ho vam traslladar a l'àrea de mobilitat i està pendent de fer la repintada, però en principi això està traslladat des del districte a l'àrea de senyalització a mobilitat, i per tant això no sabem quan, però això està traspassat a l'àrea que li pertoca fer aquest repintament de la zona 30 perquè sigui visible que el barri, no, les zones que són zona 30, i per tant que totes aquestes zones tinguin les velocitats limitades a 30 i que la gent pugueu gaudir d'uns passejos més amables que no si els cotxes van a més de 30. Això ja està traspassat. Un altre tema que també hem traspassat a l'àrea pertinent és el tema del jardí de Joan Soler. Hem encarregat a Parcs i Jardins una proposta concreta d'actuacions i millores que en setmanes també ens faran arribar aquesta proposta i la podem compartir amb l'associació de veïns quan la tinguem. En principi, en uns 15 dies més o menys hauríem de tenir una proposta d'actuació concreta de Parcs i Jardins a tota aquella a tota la zona dels jardins. Per últim, per part meva, em sembla, hi havia un tema que també va sortir a l'anterior Consell de Barri, que l'associació de veïns també ens havia fet arribar a través de les diferents reunions que hem anat tenint, que era la neteja del llac de Montbau. Nosaltres ho vam mirar, i la proposta que ens feien des del departament que s'encarrega de les fonts, i així ho vam comunicar a la comissió de seguiment i a la associació de veïns, és treure les plantes que generaven tota la brutícia que feia que el llac no funcionés. A la comissió de seguiment, les persones, l'associació de veïns i les persones que estan a la comissió de seguiment van destacar que si es treien les plantes, o que aquell és un indret, no és la plaça Major de Montbau, i és un element arquitectònic important del Pla de Montbau, que és una zona important del barri de Montbau, ens va traslladar de poder-hi posar algun brollador, algun sortidor, alguna cosa que mantingués aquest caràcter especial d'aquest llac. L'actuació de treure les plantes, que és la que era més prioritària o urgent, perquè era la que feia que el manteniment no fos suficient, aquesta es farà, i el que s'està mirant és quin tipus de sortidor es pot posar per poder mantenir aquest caràcter especial o singular del llac del Pla de Montbau. Això és una mica el que sortia a la comissió de seguiment. Això també, quan tinguem alguna proposta, també la podem compartir amb els veïns i anar-ho treballant. Hi havia dos tres temes més. Sortia la qüestió de la pedrera, l'activitat que fan sociosanitàries de la Fundació Catalunya Caixa per gent gran. Com sabeu, quan vam començar el mandat, l'associació de veïns va traslladar la petició de que pogués reconvertir-se aquest servei com a equipament de gent gran municipal, diguem-ne, com els ordinaris que tenim equipament per gent gran. A l'octubre vam començar a parlar
amb la direcció de la Fundació La Pedrera. En un principi van estar oberts aquí un equip conjunt entre districte i Fundació La Pedrera poguessin construir i dissenyar un servei conjunt per a gent gran del barri amb serveis municipals i amb serveis de la pròpia Pedrera. Vam començar a fer-ho, però em va sorprendre que el gener la direcció de la Pedrera ens va traslladar que deixava de tenir aquest interès perquè havíem fet un plantejament d'estratègia a nivell de tota Barcelona amb els diferents punts que tenen a la ciutat i volien derivar més usuaris d'altres punts que venen com aquest a Montbau cap a Montbau, i semblava que aquella idea de un servei conjunt d'Ajuntament i Pedrera no podia prosperar. Davant d'això, com a districte, vam pressionar la Pedrera perquè tenia una forta petició veïnal del col·lectiu i de veïns per poder donar aquest servei, i hem acabat acordant de manera inicial per començar a treballar que durant el que queda d'any, des de setembre a desembre, començar a donar dins aquest equipament tallers, com tallers que fem per gent gran als casals gent gran municipal, i posaríem en marxa aquest servei amb tres tallers que són de cuina, de pintura i de ball, com a manera de començar a funcionar conjuntament. S'iniciaria aquesta etapa, no amb la força que desitjaria el districte d'un servei més de servei de gent gran municipal, però sí que com a mínim tenim ja una poteta dins, diguem-ne, per començar a caminar conjuntament amb la Pedrera. Jo volia afegir, dins aquest apartat que heu orientat a gent gran, que també estem posant en marxa, des ja fa uns mesos, un servei similar al de radars, que és un servei que té l'Ajuntament a nivell de ciutat per detectar dèficits al col·lectiu de gent gran a determinats barris. Estem començant un projecte similar a Montbau, també de la mà del CAP de Sant Rafael. Això ho podem explicar amb molt més detall a finals d'aquest any, perquè en aquests moments ja estem fent una prova pilot amb els serveis socials i els assistents del CAP de Sant Rafael amb 20 persones del barri que tenen més de 75 anys. Són persones que també han sortit d'un llistat que ens ha facilitat la Associació de Veïns per anar detectant quines necessitats tenen, i tindrem un resultat, jo crec, cap a la tardor, cap a novembre, una cosa així, i podrem impulsar també aquest altre projecte de més força per la gent gran. Després sortia un tema a la llista de les habilitats mecàniques. Jo crec que això és tornar a posar èmfasi en la demanda que tenim per part dels veïns de Montbau de poder inquirir en algun punt del barri escales mecàniques. El procés del BAT, tot i que ja s'han recollit totes les peticions, però s'està preparant per poder-se tancar el proper setembre, i són punts que estan pendents de decisió i veure on no la seva possible viabilitat. Després, per últim, hem afegit un punt que no estava al llistat, però crec que s'havia comentat al Consell de Barri, que és la problemàtica dels forts senglars, dels jabalís, diguem-ne, en el barri. Jo recordo a l'anterior Consell de Barri i ja el veu treure. Jo volia només informar que darrere d'aquesta petició que heu fet, l'Ajuntament va posar en marxa un equip de treball on estem l'Ajuntament, està el Consorci del Parc de Collserola i està la Generalitat, que són els diferents òrgans competents per gestionar tota la serra de Collserola. I arrel d'això sí que s'han decidit una sèrie d'objectius i d'accions. El gran objectiu que ens hem marcat, que no sé si l'aconseguirem, però és el que volem arribar a obtenir, és que de la població actual de porcs senglars, que més o menys tenim controlada, que serien 1.500 eixamplats, 1.500 porcs senglars, voldríem rebaixar-la a una quantitat com la de fa molts anys que no provocava incidències. Això vol dir rebaixar-la a 300. Voldríem prendre mesures molt intenses per baixar de 1.500 a 300. Per fer tot això, el Parc de Collserola està dissenyant per tots els municipis de l'àrea de Collserola, evidentment és molt més extensa que Barcelona, la instal·lació de 25 gàbies
unes àrees específiques que permetrien una, poder agafar molts més animals d'un sistema més ordinari o més, que s'han fet servir fins ara, una captura molt més àgil. D'aquestes 25 àrees que es pensen ubicar per tota la serra, a la Generalitat de Barcelona ens toca, diguem-ne, ubicar 9 punts d'àrees. L'Ajuntament ja té clar que les posaran, al marge de si altres municipis com Sant Cugat o altres punts, no dubte, no tenen clar si fer-ho, l'Ajuntament posarà aquestes 9 gàbies i sí que us podem informar que iniciarem aquest estiu una prova pilota amb 3 punts de gàbies que ubicarem a Horta Guinardó. Les 3 primeres que vindran a Barcelona seran el nostre districte, una estarà per sobre dels propis jardins de poesia, una altra estarà a la zona del Parc de Berín, i una altra estarà al voltant del que és el velodrom d'Horta. Es posaran aquestes 3 gàbies per veure realment en uns mesos, en 2 o 3 mesos, quina capacitat tenen de poder caçar aquests animals. Aquests animals, quan estan ja en captivitat, es porten a ser sanificats amb totes les normes i protocols, diguem-ne, que hi ha a nivell d'anestèsia o d'anestèsia d'injecció i sense fer-lo patir, diguem-ne, però aquest seria el seu procés i aquesta seria una intervenció. També dius que a l'octubre l'Ajuntament començarà, sobretot a Horta i Guinardó, amb un puntament o guàrdies, però sobretot prioritzant tota la vessant nostra del districte, a fer una desbrossada, una neteja més potent del que són matolls, perquè aquests matolls són com la seva guarida, diguem-ne, fan d'hàbitat i el seu lloc per viure d'aquests animals. Aleshores, tenim una previsió de veure quin efecte té atacar per dues bandes. D'una banda, gàbies per retirar animals, d'una altra banda, retirar el que són els seus àmbits o el seu hàbitat d'on poder viure. Entretant, també prepararem, per això ja per l'any que ve, una campanya més enèrgica a fer que es reduïa el donar-los-hi o prohibir el donar-los-hi alimentació. No facilita que tinguin aliment i aquestes serien com les primeres accions per veure el possible impacte que pot tenir amb el que és la població d'aquest impacte. Jo crec que el que és la llista que teníem. O sea, de esta lista no han hecho nada, solo transmitir las dudas para todos. Sí, a reunir. De esa sala, porque ya la intervenimos a partir de ellos en relación a esa lista. No hay micro inalámbrico para las intervenciones, habría que venir aquí y es que si no, no queda ni para el acta ni queda grabado. Yo te lo enciendo ya. Sí. Yo quisiera intervenir con vuestra intención de deciros respecto a todos los temas que habéis tratado de hacer publicidad. Porque la realidad es que cogiendo el comentario que hacía el vecino, habéis comentado muchos temas, pero en ninguno de ellos he escuchado ni una sola referencia que nos haga ver un punto final de alguno de los temas. Es decir, palabras de autobús. Bueno, entonces se me da culpa porque nos las citasteis sin explicación de ningún tipo. Pero la única referencia que nos dais es que la semana que viene, o la siguiente, habrá una reunión con TMB y no se ha pasado nuestro suceso. O sea, la realidad es que no quitaron 2 paradas, quitaron 3. 2 de este lado y 1 del lado opuesto. Con lo cual, a los vecinos de Bombao les obligaría a la residencia a coger el autobús. A frente de la ciudad sanitaria a coger el autobús. En el lado opuesto. Y la realidad es que es un problema gravísimo. Nosotros hemos recibido un montón de quejas de todos los vecinos permanentemente y la respuesta no puede quedarse en decir tendremos dentro de una semana una reunión como TV y a ver cómo lo enfocamos. Está claro que el barrio de Bombao tiene históricamente un problema de movilidad. Y está claro que nos toca un bus de barrio. Y nos había tocado ya hace tiempo. Pero el tema de recuperar las paradas de autobús del H4 no tiene margen de maniobra, no tiene tiempo de espera. Es decir, no podéis decirnos, no, nos reunimos con TBB y tenemos una respuesta. Y desde luego no podéis mezclar el tema bus de barrio con el tema H4. Tienen que llegar las 2 cosas. Recuperar las paradas del H4 y el bus de barrio. Pero tienen que llegar las 2 cosas. Nos habláis de la Plaza Sorolla. La Plaza Sorolla, desde el anterior equipo de gobierno,
había un convenio firmado, un convenio, un protocolo firmado de mantenimiento. O eso dice la comunidad de propietarios de ese garaje. Esa plaza lleva cerrado 2 años, variada. Un año y pico, cerrado 2 años. ¿A qué esperamos hacer algo? Quiero decir, o sea, ¿de qué está pendiente? ¿Hay una fecha? ¿A 3 meses vista? ¿A 6 meses vista? ¿En algún momento intervendremos? ¿A qué está pendiente? La zona 30. La zona 30, primero, no está pintada íntegramente, y nos dijimos que aquella arquitectura se les olvidó pintarla, y luego, la realidad es que sales a Barcelona y los agravios comparativos son espectaculares. Tú te vas a entrar a las calles interiores de la zona de Cerraso y las zonas 30 bien pintadas con pavimentos de color rojo, antideslizante, etc., etc., se reproducen cada 20 metros. Y aquí nos la pintáis de tal manera, el ayuntamiento, vosotros, por supuesto, de tal manera que no dura ni 6 meses y está despintada. ¿Y la respuesta qué es? ¿No ha pasado al departamento correspondiente para que nos den una respuesta? No, alguien tendrá que seguirlo y tendremos que tener un margen de maniobra para decir que esto en un mes estará resuelto. Porque si no, no decís nada, lo dice el vecino, no se dice nada, sí, sí, todos esos temas. Los vecinos ya saben que nosotros están abiertos, los vecinos cada día sabemos que están nosotros abiertos. Pero necesitamos respuestas. La información, la mayoría de vecinos no se ha informado de eso, no, os han reclamado lo que los vecinos nos reclaman a nosotros. Ese tema es así, constantemente, en todos los aspectos. ¿Qué más os voy a decir? La verdad es que, insisto, necesitamos respuestas sobre lo del personal class. Bueno, es cierto que es un principio de avance. Se nos anunció que la prueba piloto sería exclusivamente bombado. Ahora son 3 aulas y cada una en el velódromo, otra en bombado y otra no sé dónde, tal y cual. Bueno, la realidad es que para reducir en un 80% la población, nos queda un largo recorrido si ahora iniciamos la prueba piloto y la iniciamos con una jaula en la zona superior de bombado. ¿Cuál es el resto de temas? No lo recuerdo, es que todos son iguales, ¿eh? Los jardines yo no suele. Bueno, nos decís que hablar de esto para los jardines y que no hay mantenimiento. Ahí ha sido el único punto donde parece que sí que hay una solución a corto, y es un punto realmente menor. Los aparatos de la Yengran, bueno, ahí sí tenemos una respuesta que no se ha realizado, de cambiar los aparatos de un lado por otro. Eso también necesitaríamos que tuviera un plazo, un término. Una vez que dice, bueno, esto será resuelto en un mes, en 2 meses. Pero necesitamos un plazo para las cosas. O sea, no nos sirve con decir, se lo hemos dicho al departamento correspondiente. Eso no es respuesta suficiente. La realidad es que no encontramos avances de ningún tipo. O sea, la realidad es que yo he hecho en falta que nos digáis lo que se ha hecho en Montbau en el año 2015, lo que se ha hecho en Montbau en el año 2016 y cuáles son los planos a corto, medio y largo plazo, porque yo no los veo con nada. En el tema del espacio de la pelea, la realidad es que nosotros sabemos, no sabemos a ciencia cierta porque hemos hablado con los responsables de la pedrera, de que hay una solución para potenciar y dar un uso mucho más amplio al espacio de la pedrera. Y la realidad es que si tenemos que reunirnos a 3 bandas, nosotros estamos dispuestos a reunirnos a 3 bandas, pero no podemos limitarnos a decir la solución que tenemos es 3 talleres y tiraremos para adelante, y de ahí seguiremos avanzando. La realidad es que el espacio de la pedrera se desvirtuó ya y se vació de contenidos en el anterior mandato porque la fundación no tenía recursos suficientes para mantener todos los espacios sociales que tenía en la ciudad. El nuestro fue uno de los afectados. Gran parte de los vecinos mayores del barrio decidieron bajar al casal del Parque de Ayerón, y la realidad es que os hacemos una apuesta firme por recuperar el espacio de la pedrera, o si no, no avanzaremos nunca. Porque las personas mayores que bajan al casal de Yengran, del Parque de Ayerón, se han instalado ahí, se sienten a gusto, y os pedimos alicientes suficientes o no vengan al barrio. Y son gente de nuestro barrio. No tienen por qué tratarse de otro barrio y buscar un casal. Tenemos derecho, como cualquier otro barrio, a tener casales. A ver, más cosas. ¿Qué más cosas no he dicho? El lago. El lago es un espacio emblemático del barrio de Montbau. El barrio está situado en el centro del barrio. La estructura que hay al centro se llama
ritmo y proyección, y es de un escultor argentino, afincado en Cataluña toda su vida, hasta que murió, que se llama Marcel Martín, y era una de las primeras esculturas abstractas en un parque público de la ciudad. Pero para los vecinos de Barrio Montbau es un espacio emblemático, es un espacio que hay que darle una especial singularidad al tema. Ahora mismo son dos cubículos vacíos que, como consecuencia de las obras, no nos ha dado tiempo de decirlo, pero como consecuencia de las obras, un par de cosas se han hundido de poner la grúa ahí para sacar la tierra, y lo que es el perímetro del lago, hay dos o tres piezas que están removidas y no hay ni una valla siquiera cerca. O sea, están en riesgo de que algún niño suba, balancee las piezas y se caiga abajo de la cabeza de las piezas. Pero bueno, esos son detalles menores, eso hay que resolverlo. Hay que poner vallas y hay que resolverlo si está en una situación de transitoriedad. Pero la realidad es que no es de recibo que en el centro del barrio, el espacio más emblemático, y tengamos que vernos abocados a dos charcos sin ningún tipo de gestión del agua, porque al final el problema no era las plantas. O sea, nosotros no queríamos que nos quitaran las plantas necesariamente. Nosotros queríamos disfrutar de ese espacio climático con un lago pues, limpio, ordenado y decente. Si la solución al final pasa por retirar las plantas, habrá que hacer algo. Habrá que poner esos surtidores, habrá que poner, yo qué sé, una piedra, una cascada, algo que le siga dando ese carácter climático. Pero ¿para cuándo? Volvemos a lo mismo. Es decir, todos los temas, todos, sin orden de continuidad, están pendientes de tener algo que agarrarse, una fecha, algo. Es decir, no nos sirve que nos digáis, todos estos son los temas que estáis pendientes. Ya lo sabemos. Eso todo es lo que realmente decís. ¿Hay alguno de la fecha de solución? Esa es la pregunta. Y eso, los vecinos que hay aquí hoy, que son muchos, lo que quieren es su respuesta. Y escrita, no por palabras. La palabra se la lleva el viento. Bueno, aquí, sí, pues, se puede hacer por escrito. Pasemos a la otra. Al final sí que tenim un microinalàmbric. Anem a fer un torn trencat sobre els temes, aquests temes. Recordeu que al final hi ha un torn obert on cadascú pot plantejar el que cregui en referència al barri. Ara faríem un torn més acotat als temes que han sorgit de les parades, la plaça Sorolla, la zona 30, el jardí, la carretera, el llac, la escala, tots els llars. Vale? Si algú vol intervenir en aquest punt, aneu aixecant la mà i així farem les intervencions per a ¿puedo empezar yo mismo? No, me pasa el micro. Sí, hola, bueno, yo soy Vicente Navacho, tengo en representación de la Asociación Catalana de Signalización. Estamos ubicados en la calle Armonía, en la calle Sorolla, esquina calle Arquitectura. Y entonces, yo lo que quería decirte, porque nosotros estábamos reivindicando ya hace muchos años el que hubiera una parada de autobús, que en este caso es el V21, que sube por la calle Agricultura, justo en la calle Arquitectura, confluencia o esquina con calle Sorolla. Nosotros somos un colectivo de personas con discapacidad física, muy numeroso. Aparte, evidentemente, con movilidad reducida. Y, vale, a nosotros, claro, la orografía del barrio no podemos cambiar. Pero lo que sí que podemos hacer es, o pedimos, que se puedan hacer más accesible sitios como el nuestro, que son de necesidad, ¿no? A ver, nosotros nos limita mucho, vale, de acuerdo que los autobuses pues están adaptados, tienen rampas, luego en todas las zonas de autobuses hay plataformas y tal. Pero claro, llega un afectado de esquina y una persona en silla de ruedas a la parada actual, que hay un poco más abajo de la calle Sorolla, y claro, ¿Qué hace ahí la persona que va en silla de ruedas hasta llegar a la asociación que es la calle Sorolla? Entonces,
ahí se queda. Entonces, lo que nosotros proponemos es que, a ver, que se estudie la posibilidad de que se ubique, se cambie o se traslade la parada actual hacia la esquina de Arquitectura con Soraya. Porque así es que actualmente a nuestros usuarios y asociados les limita mucho el hecho de poder asistir a nuestra asociación. Porque además nosotros actualmente estamos haciendo un curso abierto y también, bueno, abierto a quien quiera, pero también a nuestros asociados, un servicio de fisioterapeuta, de fisioterapia. Entonces, claro, no lo podemos hacer con el máximo rendimiento porque la gente no, nuestros asociados no pueden asistir. Y eso es, bueno, es algo muy importante para nosotros, el tema de la rehabilitación y la fisioterapia. Y eso, hemos empezado este servicio, como otros que tenemos en proyecto, pero claro, nos vemos limitados a la realización de estos servicios porque la gente no puede acceder. Yo pediría, por favor, aquí al Ayuntamiento y al Consell del Valle que se estudie y a ver qué posibilidades hay, porque esto, vuelvo a repetir, es una reivindicación de hace ya bastantes años. Buenas tardes. Mira, yo quería dar nada más dos cosas. Yo quería hacer breve. Mira, el otro día me pasó un caso, ¿sabes? Yo vivo en el número 2 de la calle Armonía, ¿vale? Entonces tengo dos viviendas con carricoches, ¿vale? Y vosotros, bueno, el ayuntamiento se dedicó hace unos dos años así a hacer arreglar las placas. Hubo una parte de Mombao que se arregló, pero la otra se dejó abandonada. Entonces, entre el número 2 y el número 4, ¿vale? Llegó el otro día un coche, y se metió todo el coche encima de la acera. Es una acera muy latina. Yo he pedido ahí, que está por ahí escrito, he pedido que se ponga y se ponga palo de hierro. Cogí y le dije al conductor, le dije, oiga, ¿sabes usted que se está montando encima de la acera? Totalmente. Pasó de mí que se podía haber enfrentado conmigo, ¿vale? Entonces cogí y le dije, oiga, quería llamar a la Guardia Urbana, y siguió pasando. Diga, este me va a ignorar, este va a pasar de mí. Bueno, pues llamé a la Guardia Urbana. Me fui a ver a un compañero, un amigo, y al cabo de la cuarto de una a la media hora pasé por aquí. Y el vehículo ya se paraba. Claro, yo pensaba, digo, esto que se habrá alargado, el individuo se habrá alargado. Pues no. Cogí, me arribé allí a ver qué pasaba, y había una pegatina en el suelo. Se la había llevado a la grúa. Vale, muy bien que le estuvo al tío. Porque, oye, coge, no, no, es verdad, pero a mí me gustaría que se pusieran aquí unos postes de hierro, ¿vale? Que no cuesta tanto dinero al ayuntamiento, entre el número 2 y el número 4. Además, otra cosa que voy a comentar también, aquí hay una zona escolar, es una zona escolar y también entendería también un semáforo allí. Uno allí y otro en la calle Poesía, que baja un autobús, ¿vale? Desde arriba hasta abajo baja un autobús y en la calle Poesía un semáforo. Y en la calle Armonía, al número 2, otro semáforo. Que es zona escolar. O sea, simplemente eso. Que un día que no ocurre una desgracia y entonces dije que va a ser peor. Y en la calle Poesía ya ocurrió dos desgracias. ¿Vale? Dos desgracias. Dos personas que han muerto hace años. O sea, que el ayuntamiento, cierto, en vez de ser bombado fuera de Cañellas o San Gerí, ya abrieron un punto hace años. ¿Vale? Lo que pasa es que bombado está ignorado el mundo. ¿Eh? Y bombado no existe. Y ustedes, muchas cosas de las que se han dicho aquí son de palabras, pero por escrito ya me gustaría verlas. Por escrito. Que cogieran y dijeran que este barrio va a tener esto, va a tener lo otro, pero todo por escrito, no con palabras. ¿Vale? Sí, tomar notas y
un torno. Després parlarem de la ronda de dalt, de la fase 3 de placetes, i després tenim el Robert. Ara fem un petit torn per parlar dels temes que hem comentat, perquè hi havia interès en poder dir també a vostès la seva, però intentem acotar-ho amb els temes que s'han plantejat, vale? I després, si hi ha qualsevol tema que no hagi sortit, el podem acabar al final. Hola, jo fa temps que fa minuts o dos anys vaig proposar que, com que com va passar el temps i tot el i la connexió a mort és molt dolenta, a més de viva com ho ben diu, i si volen anar amb un lloc de deixar molt lluny, si volen anar al mercat o volen anar a fer alguna cosa, però per tant, allà, em deixa molt lluny. Llavors vaig demanar que ens portessin al 185, que va amb d'altres bancs, va al banc com el banc del Canatari, va amb els bancs, que són, jo crec que són menys importants que nosaltres. Bueno, va, un vídeo. Vaig fer el plan, vaig demanar dos vegades, el plan que teniu, el vaig fer jo, que és el que vaig entregar la decisió i la decisió, el que vaig entregar per altres, i no he tingut cap resposta. A més allà hi ha la casa de Xuclis, d'aquells nanos que estan aquí sense manegar en el càncer, i han d'anar a la residència com poden caminar, perquè no hi ha cap autobús transport. Nosaltres, el barri com va, la porta, estem totalment com si fos un altre barri. Gràcies. Un dia que tot és d'estar, que digués que un dia, si és això, perquè aquest autobús va amb d'altres barris, no són tan importants com un barri. D'acord, gràcies. Hi havia una paraula aquí. Mira, fem aquí i després passem cap a l'altre. Hola, mira, jo soc de la comunitat de propietaris del pati, de la plaça Corona, i bueno, m'he explicat una mica als veïns perquè es va tancar. Es va tancar perquè el mercat ningú va amb uns expedients sancionadors, la comunitat, perquè incomplia la normativa actual i perquè els responsables de qualsevol accident es pogués produir, doncs seria responsable. Llavors es fa una contacte amb l'Associació dels Veïns de Barri, amb l'Ajuntament. L'Ajuntament va ser una omissió, ens va dir que de moment que no hi havia pressupostos per fer bé, que era nostra, i ens vam veure obligats a fer el tancament, amb perjudici de tots els veïns, inclusive nosaltres, o sigui, som els primers de que fos pública aquesta plaça. Ara bé, des del juliol del 2014, que vam tenir l'última reunió de l'Ajuntament es va fer un preacord amb nosaltres, dient que, bueno, que hi havia, que es faria encàrrec de la licitació, de la presentació, que estaria obert, i a canvi d'un dret a favor. No tenim resposta, perquè el juliol del 2014 encara estem esperant que l'Ajuntament digui alguna cosa. Ara ens dieu que s'ha posat en contacte amb la comunitat, no sé amb qui s'haurà posat en contacte, suposo que amb l'administrador, perquè jo com a presidenta no tinc constància. I bueno, el que sí que demano és que no només es quedin d'acords i amb bones intencions, sinó, sisplau, que agafem i fem alguna cosa per part de tots. Nosaltres estem disposats a cedir a la sala de la plaça i a cedir qualsevol cosa, però feu alguna cosa, ja. Sí. Molt bé. Regidora Mercedes, moltes gràcies per la seva presència. Però jo sé que no en sortirem més d'ara, o sigui, més endavant no serviran de res. Perquè l'última vegada que vaig estar aquí li vaig demanar que a veure si posava punt de barri. I ara es trobaria amb el cas de que no les reclamarien dos parades de bus, no. Perquè si tinguéssim punt de barri, segurament en tindríem parades a tot arreu. I aleshores, ja sí, que em va dir que sí, que tal i qual, però el barri és necessari, aquest barri. Però clar, què passa amb Montmau? Montmau no és nou barri. Al no ser nou barri, doncs Montmau m'ho tiro a l'esquena i es sortirà quan vulgui. I avui és una vegada que sí que voldria que em donés una resposta de que no, el post de barri el necessitem, però ja, ara mateix, i llavors no tindria problema de disputa, que si les noves línies d'autobús van reduint les parades per fer més viable el servei, no? No, jo hi dic que per última vegada, el bus del barri Montmau ho necessita ja per sempre. Gràcies. Molt bé.
Gràcies, ara sí que som aquí. Bé, hi ha un altre dia amb la preparació del Consell. Vaig fer una pregunta molt simple. Molt simple. Tindrem les quatre parades o no tindrem les quatre parades? Hem de dir una reunió, una... Tindrem les quatre parades o no tindrem les quatre parades? Se van emprenyar. La resposta va ser, tindrem la reunió que tenim. Oh. Avui torno a preguntar el mateix. Tindrem les quatre parades o no les tindrem? Perquè tu el que és, m'he d'anar donant voltes, prendre'ns el pèl, què està? Si vosaltres que esteu dintre de TMB, esteu en mobilitat, no podeu avui dir-se que tindrem les parades, perquè fareu tot el que sigui. Tot el que sigui necessari perquè hi hagi les quatre parades. Si vosaltres que sou els directes, ara tu vols que parades. Doncs si vosaltres no sou, Sardana, si vosaltres que esteu dintre de TMB, no us ho ara, no ens ho podeu dir, tindreu les quatre parades en un mes, en dos mesos, en tres mesos, quina credibilitat teniu? Cap. Zero. Us ho vaig dir, no teniu credibilitat. La pregunta és molt senzilla. Tindrem les quatre parades ja sí o no? I no ens remetiu com l'altre dia que vam estar discutint o en rato, i només us feia aquesta pregunta. Quatre parades sí o no? I quatre. No ens vau contestar. Ha passat una setmana o més d'una setmana i torneu al mateix rotllo, perquè tot el rotllo que tu ens has fotut al principi és exactament el mateix rotllo que ens vas aprovar dient durant mitja hora o tres quarts. I només et van fer una pregunta. Quatre parades, sí o no, i quan? Quatre parades, sí o no, i quan? I tu el rotllo. I avui exactament el mateix rotllo. O sigui que aquest rotllo el temps ha après molt bé. Molt bé. Aquí tenim la regidora. Així que m'ha de rotllo. Sí, l'única. I la presidenta de TMB. Que suposo que alguna demà tindreu. Alguna demà. Perquè si no teniu plegueu, tingueu la honradesa. Que dic, senyors, no és una casa de barrets, no tenim força, no podem fer res, ahir es parla de moltes coses, de 500, no sé què, ens prenen el pèl, tingueu un redès, sinceritat i honestedat, de dir, no podem fer res i pleguem. Però és que no ho dieu, ens torneu a anar a la propera reunió, que no sabem quan. Vale? I aquesta reunió també ho vam aclarar. Alguns de barri no té res que veure amb aquestes quatre parades. Perquè aquestes quatre parades, encara que hi hagi bus de barri, són necessàries. Sí. Són necessàries, independentment del bus de barri. Perquè si no tens d'estar pujant i passant de l'autobús, és per barri. I això és així. I ho van creure, però per usar una gana. Aquesta una. L'1 21 us va reclamar més que res perquè també us toca. No és el que ens ha parlat ara, però el que us toca. L'1 21 és una porqueria de línia. No funciona absolutament res. Quan vosaltres, si el període que puguin dir de 10 minuts és mentida, el 90% de vegades és mitja hora, i s'ajunten aquí 3 autobusos. I no funciona perquè no els hi dona la gana. Vosaltres vau dir que remetreríeu a TMB, que vingués... Tenim notícies que va vindre l'endemà un tiquitiquet. Es va tirar aquí tot el dia, mirant si això era veritat o no veritat. I la resposta que sabem és que van sancionar o tocar la cresta a dos autobuseros perquè no anaven amb les sabates adequades. I no hi anaven aquell dia perquè movia, i amb les sabates es veu que són les adequades, que diuen que cada vegada el dia que pugen no van bé. O sigui, ens esteu prenent el pèl. Ens esteu prenent el pèl. Aleshores, davant de tot això, la meva pregunta és, a més, el conseller del barri està d'acord que aquestes quatre parades és una vergonya. El conseller de la gent gran està d'acord que és una vergonya. Sí, tothom està d'acord que és una vergonya, però ningú té els mesos de dins. A tal dia vindreu les quatre parades. No teniu. No teniu vergonya. No teniu vergonya. Vale? Després vindrà la ronda d'edat, que suposo que tornarem a estar les mateixes que l'altre dia. Una pregunta i una resposta. La mateixa, però aquesta, ja ens tenim més coses.
Llavors, és molt fàcil. Et podeu contestar ara, avui, i teniu els nassos de fer-ho, o què? Que aquestes quatre parades les tornarem a tindre d'aquí 15 dies o d'aquí un mes? Perquè si no, és la resposta, si sí, les tindreu un mes, perdoneu, plegueu, plegueu, perquè serveix fins a 10 dies, o no serveix ni la resposta vostra. Perquè no és difícil el que dius, vols estar amb la comissió natural, vols estar amb la comissió natural. No, és la vostra responsabilitat. És la vostra. I si us fan un boicot, fa la punyeta, perquè segur que us estan fent la punyeta, segur. Seguríssim. Perquè no arregleu moltes coses. Doncs dieu, dieu la veritat a la gent, dieu la veritat, mira, senyors, des de una casa de barret, ens estan fent la punyeta tot el que volen i ens entrarem a la missa a la veritat. Perquè, clar, també parles amb conductors, i va sabent tots els merders que hi ha a la 21 i que no s'arreglen perquè no els donen la gana. Ahir vam estar quasi 3 quarts d'hora al Port Olímpic. Ahir diumenge, ja en època de Valls, 3 quarts d'hora esperant l'autobús, a l'1 21. No va arribar a les 3 quarts d'hora, però poc hi va faltar. Van passar 4 de dins, 4. Va marxar l'autobús i van quedar 5 o 6 persones grans esperant el proper autobús, perquè ara hi havia seients al principi de la vida. A la primera parada, pràcticament, es va morir. I això, hi ha una època de l'any, que a la tercera parada ja no poden agafar gent. No ho arregleu, no s'arregla. I això una vegada, i una altra, i una altra, i una altra. I no s'arregla, quina resposta hi ha? Si sóc una empresa privada, amb la persona que això desvia d'això, se la fot al carrer. Se la forma al carrer. En canvi, nosaltres hem de regar. Però com que la gent són tontos, hem de regar. I ho passareu a la comissió, i ara parlareu un DDD, i us diran, i us direu, i haurà passat, quan, 6 mesos més? I nosaltres què? Ens quedarem així, xupats al dit? Llavors us emprenyereu si tallarem les rondes? Us emprenyereu? Quines solucions doneu? Doneu-vos la solució, o parades, o què? O no es tocarà, com sempre, talla de l'ombra. I a sobre direu que som incívics, que som no som... Els incívics són vosaltres, que passeu olímpicament de nosaltres. I a sobre direu, la barca de Bombau, la missa som recollida. L'altre tema, casal de gent gran. Ara no es tracta de dir que la pedrera no arribarà a cap acord, segur que no s'hi arribarà, perquè ella mirava el seu programa, no, segur. Ja resum. Però, en canvi, el que teníeu que dir és dir, és poc que aquesta via, perquè el que ens està dient, no arribarem a cap altre. Segur. Per la xerrada que vam vindre ells, s'ha abominat la sinuïtat, no en tindrem. Ja estem que parlar, ja, ara, que ja sabem que ara parlar només d'un centre cívic, d'un centre de casal de gent gran, ja, ara. Ara, perquè si ho parlem ara, que ja sabem que no funcionarà, és també anar dilatant el tema. Anar dilatant el tema. Està molt bé, aquesta idea, ara a partir de com que això ho tenim difícil, anem a parlar d'un casal de gent gran o un centre cívic. Allà, perquè així es passi 3 anys més i ens quedem sense projectes, sense estudis, sense res. Ens va passar ja fa 3 anys. Van presentar un estudi i guardar. Perquè van fer la biblioteca quan no s'hi va donar la gana i puto. I què passarà? Ho fixarem sense bar. Les escales. Potser no dieu que no, si no tenim escales. No és un tema de parcar, és un tema de posar-se a treballar. Que sóc ara, Josep? Ja ho sé, que sóc ara. Però si no ens començarem a treballar, avui, ja, quan començarem a treballar? D'aquí 3 anys, d'aquí 4 anys, i es tirarem 50 anys més sense escala? Perdoneu, no teniu el rei. Antes de lo que te iba a decir, hay una parte que te lo ha comentado a mi compañero, que es un problema casi cada un millón. Yo sé que es incómodo, yo veo una serie de cosas. Bueno, yo veo una serie de cosas de cómo se está trabajando en el TNB a ciertos niveles y echan para atrás. Pero las leyes de que una persona normalita como yo se convierte en un mal trabajador para según que es mismo real. Vale, el otro día cuando llamaron la atención, hizo aquel capellín.
Las únicas medidas que he tomado en la línea fue observar que tanto yo como mi compañero, otro, lo que he dicho, porque lo asumo lo que hago, no llevaba los zapatos negros por cortitos, porque inciden de manera, vamos, abstracta en lo que es el servicio. El viernes 27 de mayo, voy a poner un día porque si quieres coger los datos y pedirlos, te vas a asombrar de cómo iba la línea. Tres coches para abajo, que no nos juntamos aquí, es que llegamos juntos. Que ya venimos juntos desde abajo, o que llegamos juntos abajo. Tres coches en la calle Marina para abajo y tres para arriba. Y el mando, no sé lo que estaba haciendo, pero tiene patente de corso. Tiene patente de corso para hacer lo que le dé la gana y para decirle a cualquier conductor lo que le dé la gana. Eso desmotiva al más pintado. Cuando llego aquí al terminal de Montbau, porque esta situación me indigna, a mí me gusta mi trabajo, me gusta dar servicio a la gente de este barrio, a la del Carmelo y a los del Sánchez. Y ver que hay un señor que deja que la línea se caiga. Cuando llego aquí, que ya llevábamos más de una hora de distorsión, llamo al jefe de sala para poner en conocimiento de este señor que está por encima, señor Alcalá. Le comento el tema y le digo que se mire la pantalla del ordenador y lo que hace es justificarme el desvarío que hay diciendo que no se pueden arreglar todos los coches a la vez. Pero si es que no se empezó a arreglarlos cuando se han empezado a caer. A mí, por ejemplo, la primera subida que la hago a las 7 de la mañana, cosa que me sorprende porque hay otras líneas de la red de bus que empiezan antes. Los usuarios de esta línea no pueden conectar con las líneas paralelas ni con cualquier otra, los que suben hasta las 7 y los que bajan hasta las 6 y media de la mañana. Si tenemos una red de bus, ha de empezar de una forma coherente a la misma hora todas las líneas. Si no, no tenemos una red de bus. Tenemos otra cosa. Si nos tenemos que ahorrar el dinero, si no nos importa. La V21 es una línea bipolar. El día que llueve, me sobra tiempo. El día que sale el sol, me falta. Pero sobre todo me falta si me haces una media. Porque el día que sale el sol, yo no salgo de la parada. Todo el mundo se sube para ir a la playa. Y todo el mundo quiere volver a la hora de la paella. No, eso no se fría. Pero el problema quizás es más la gestión de cómo se hace. Cualquier cosa vale para perseguir a un conductor. Luego mandamos a un mando que quite una pegatina de una parada que la han anulado porque hay un problema con unas obras. Y se tiene que volver a activar y llega ese mando intermedio que no sé si será de los perseguidores o de los nocivos o de los tóxicos psicológicamente y llega allí con su coche que no tiene otra cosa que hacer, otra misión encomendada que quitar la pegatina para activar esa parada y dice que no puede quitar la pegatina y a mí me hablan por la emisora diciéndome que no te atreves a conducir ese autobús sin retrovisor. Pues no, 18 metros de coche y tengo que hacer 6 kilómetros dentro de Barcelona, haciendo kilos, pues no muevo el sitio. Soy malo, soy muy malo. Pero es que, claro, como solo hay un mecánico y lo tiene donde Cristo perdió la patita, luego se queman los autobuses, no pasa nada. No sé de quién es la culpa, ni a no, pero sí pueden echar a alguien. Eso es lo triste. Yo sé que el CD no tiene la culpa. Es imposible. Le han soltado el rollo. Porque yo tengo una pregunta. Seguramente lo habrás dicho alguna vez. TND es una empresa pionera en tecnología. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Pregunto. Mercedes. Pues a mí me cabe un navegador aquí. Tengo un montón de compañeros que en un día les pueden poner tres líneas diferentes. A la aventura. Que no vea las paradas, que freno en seco y las llagas de bandera en las barras, o broncas con los pasajeros. Luego le diría al compañero: ¿de qué sirve poner cuatro paradas? Si lo común no pasa. Empecemos por el principio. Sé que en TND es difícil. En TND todavía funcionan reminiscencias de cuando había jefes de cochera que llevaban pistola en el cinturón. Y ese es el gran problema que tiene TMB.
Y España está intentando cambiar hacia otro modelo que no es la gastada democracia que hemos tenido hasta ahora, que es una bajofía, que más bien es una tontocracia, porque la gente seguía votando su partido de fútbol, porque no lo votaban otra cosa, pero España está intentando cambiar. TNB no está haciendo ningún intento. Se ancla en su discurso y hacer lo que tiene que hacer. Y si hay que acabarle la culpa a un conductor, pues se la clavan. Yo, después de lo del otro día, el día 27 de mayo, en la línea, hice un parte para saber cómo se llama y cuál es el número del operador que estaba en la línea. Para poder hacer un parte a otra distancia. Para poder moverme en otra dirección. Porque si su jefe se lo permite, es que tengo que subir más para arriba. ¿De acuerdo? Pues hubo otro compañero que hizo un parte, que lo hemos firmado varios, para que no lo vuelvan a poner en la línea. Pero a mí todavía me han contestado quién era el operador que desde la sombra, desde el anonimato, puede hacer lo que le dé la gana, puede hacer comentarios sobre mi profesionalidad como le dé la gana, o puede decirme lo que le dé la gana. Pues mira, Mercedes, como conductor de autobús te digo, y profesional que llevo más de 30 años trabajando al volante, que yo prefiero levantarme por la mañana y en ayunas, cascarme dos soldados y venir a trabajar, porque voy a dar mejor servicio, que sea un tío que se empieza a meter conmigo y a utilizar los mecanismos que tiene para putear todo lo que pueda y para meterme a la gente en contra, porque la gente que utiliza el OV21 ya está muy calentita. Día sí y día también fallamos cuando nos entramos en la otra, y si no, todos los días empezamos a perder la vida. Ese es el problema que tiene. La OV21. Aquí hay una serie de señores allá arriba que cobran por sabios y no trabajan como sabios, trabajan como otra cosa. Cada uno utiliza la imaginación para criticarlo. Gracias. Gracias. Quería lanzar una idea de mejora. No sé si desde mi empresa, alguno de los cabezas pensantes, ha hecho la propuesta de cambiar la dirección de la calle Armonía. La V21 tiene dos trampas, una es la ronda de Dar y otra es la ronda del Litoral. Y aquí no tenemos excavatoria. Si pudiéramos bajar por Armonía, podríamos bajar un coche cargando y el otro irse a cargar al DIC. Con lo cual no nos encontraríamos que llegamos aquí tres coches juntos, salimos los tres coches juntos, se nos cubre otro coche más y nos vemos todos en el lateral de la ronda para dar la vuelta delante del hospital Vallejo. La única forma sería poder ir desviando algún coche y sacarlo de la trampa de la ronda de la otra. Esa sería una propuesta que si fuera bien, pero claro que me interesa, no sé si lo habrá pensado ya, porque es ya hi ha moltes preocupacions, és evident que el tema del transport és un problema en aquest barri tan envellit, però que també és evident que saps no solucionarem els problemes de transport acumulats en el primer any tots. El que sí que hem de fer i és comprometre'ns a que aquí hi hagi un bus de barri. I això, penseu que un bus de barri, o millores el bus de barri, o canvis el bus de barri, ens estan demanant a tots els barris de la ciutat. Perquè jo soc regidora del Caminador, però soc regidora de mobilitat de tota la ciutat. I si hagués de tenir mà, com diu vostè, doncs imagini's què passaria si la regidora de serveis socials doncs es preocupés únicament de posar les escoles bressol primer al seu districte i després al dels altres.